Vespre a tothom. De la mateixa manera com quan s'entra a plaça hi ha un nervi compartit perquè es nota l'ambient que alguna cosa és a punt de començar. Ho has assajat? Saps que ho pots fer? Veus la pinya, o en aquest cas el públic, que et sosté, i ara només cal confiar i donar el pas. Que comenci l'acte d'inici de temporada de la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya.